Espereu que passi el cotxe, potser? Així m'impressioneu més, eh? Cercle que la gent passi per darrere, que si no sempre passa per darrere. Bona tarda a tots, moltes gràcies per haver vingut a aquesta fena tradicional que de Gel Lleida sempre fa el Roser, el dia 10, per celebrar la Diada Nacional de Catalunya i moltes gràcies per la vostra assistència. Com podeu veure, el Roser està tancat, també comença a ser això una tradició. Des de l'Ajuntament, per molt que hem insistit, no ens han volgut obrir el Roser. No sabem per què ni quines intencions tenen a fer això, ni quin és el motiu pel qual no podem entrar-hi a fer l'ofrena, ja que som una entitat política com qualsevol altra i demanem explicacions a l'Ajuntament del per què no podem entrar-hi el segon any. A part d'això, també m'agradaria dir que demà a Lleida, senyors, això ha de ser un mar vermell i groc. Tothom ha de penjar les estelades, no hi ha d'haver cap balcó sense estelades, cap finestra, cap finestral, cap portalat sense senyeres, ni estelades, ni banderes de Catalunya. Perquè hem de dir què és el que volem per Catalunya, què és el que volem els catalans per Catalunya i hem de fer prevaldre la nostra sentència. Per tant, jo us animo a que des de Gel Lleida demà ompliu els carrers estelades i no hi hagi cap estelada sense penjar en un lloc visible de la ciutat. Ara us passaré la paraula a la candidata de les eleccions espanyoles, Maria René, i visca Catalunya i visca Lleida. I que tingueu, lleidatans i lleidatanes, que tingueu molt bona Diada Nacional de Catalunya. Bona tarda a tots i a totes. Un any més ens trobem davant del convent del Roser per commemorar el setge que patiren tants homes i tantes dones. Patriotes màrtirs, gent humil que no té les dures circumstàncies decidiren no rendir-se i lluitar fins al final per la seva llibertat i pels seus drets com a poble. Una lluita que avui, el jovent independentista, tots nosaltres, continuem i de ben segur durem fins al final, perquè som el seu llegat i perquè ells són la nostra consciència. Malauradament, estem vivint uns dies difícils, tristos i amb regust amarg. A la vigília de la Diada ens arriba un nou front, un atac profund i desmesurat al català, la nostra llengua. El Tribunal Suprem de Justícia de Catalunya reclama la modificació del sistema educatiu actual, quan aquest és reconegut a nivell internacional. L'immersió lingüística del català ha demostrat sempre ser un model eficaç d'integració i amb igualtat d'oportunitats per a tothom. És per això que les joventuts d'Esquerra de Ponent rebutgem aquesta sentència i, a més, defensem el català com a única llengua vehicular i oficial del nostre país. A més, ens arriba una reforma de la Constitució espanyola il·legítima, pactada i sense la possibilitat de participació i consens dels ciutadans. Una Constitució que no deixa espai al dret a l'autodeterminació de les nacions, que desafavoreix i subestima la llengua catalana, vers l'espanyola, i que ningú de nosaltres, com a catalans, hem interpel·lat. Per tant, ara és el moment de reflexionar, saber què volem i on volem anar com a país. Ara, més que mai, hem d'animar la societat a reclamar l'alliberament nacional de Catalunya, tot aprofitant el bon moment que viu l'independentisme. Des d'aquí, dir-li a la diputada del PP, la senyora Dolors López, que demà, 11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya, en la majoria dels ajuntaments del territori lleidatà, la bandera que onejarà i lluirà serà la senyera, la nostra bandera. I si s'escau, també ho farà l'estelada, com és en el nostre cas, des de l'Iger, ara i sempre. Per tant, que es deixin estar de discussions absurdes, estèrils i sense fonaments. Ja n'hi ha prou d'agressions. Ja per acabar, i en paraules de profeta, per molt que tota la vida hem sofert genocidi cultural, el nostre país sempre ha tingut un nucli que és com el tronc d'un arbre, del qual no han pogut tallar les arrels ni impedir que rebrotés. Catalunya morirà si no aconsegueix la independència. Per tot això, coratge i molta força, perquè la lluita continua. Ara com mai, el jovent hem de sortir al carrer i defensar allò que és nostre, la nostra identitat, la nostra herència, pel nostre passat i pel futur que vindrà. Visca el català, visca Catalunya i visca la terra. Visca!
Però